El que crida, tots l'escolten, no fan cas del que no crida. Tots los que treballen, callen, lo món és una mentida. Les plegadores d'olives diuen que no beuen vi, però baix de l'olivera lo guarden en un tupí. Hi ha un banc al clos de la seu de fusta tota querada. És lo banc del si no fos, banc de molta anomenada. Tot això està recollit per Joan Moreira, al llibre del folklore tortosí. Els dies 7 i 8 de maig estaré a Arsèguel, a l'Escola Folk del Pirineu, i farem un curs de veu i cant popular basat en el repertori d'este llibre, un tresor de la música popular al sud de Catalunya.